A 25 de desembre, a 25 de desembre, ja tenim un nou canal ben apanyat i en valencià. La Bonig, molt tremendista, diu que és catalanista. Ma mare no el sintonitza, fum, fum, fum. Li he enviat a l'antenista, fum, fum, fum. Ara sempre el té posat veu a la Ferre i alemany. Però no li agrada el nom, ella diu que és Canal 9. Ja està bé, no? Faixa la Rosalia, tu. Rosalia no. Jo quiero... Esta la faig jo soles, Jo soles. Quin anyet deixem enrere, fum, fum, fum. La Cifuentes furtant cremes, fum, fum, fum. I el Zafran a la presó mentre el pobre de Rajoy, deshonat de la Moncloa, va tornar a Santa Pola, fum, fum, fum. Prepareu les paperetes, fum, fum, fum. Ja tenim les urnes netes, fum, fum, fum. Hi ha eleccions el maig vinent, coneixement, coneixement. O tindrem una desfeta com arriba l'ultradreta. Això s'està fent